Aquest any fa 10 anys que va néixer el grup de danses La Barcella. Després del contacte que vam fer amb el grup Ramell de Castelló, qui ens va recuperar i ens va ensenyar el pla de xar, la memòria del qual s'havia perdut. Poc després vam contactar amb Michel Pau Juan, qui des d'aleshores és el nostre mestre, i amb ell vam començar a organitzar les diferents trobades que venim celebrant des de fa 7 anys. Aquest últim any hem entrat en la Federació de Folklore de la Comunitat Valenciana, la qual cosa ens permet contactar amb grups d'altres comarques. Així, enguany fem intercanvi amb el grup El Cremaller de Benicàssim i també hem convidat al poble veí el grup de danses de la Jana. Començarem en primer lloc amb els nostres xiquets i des d'ací animem a que s'animen nous balladors i balladores. En aquest cas, els xiquets ens interpretaran el ball Pla de Xer, després l'Arenilla de Benafigos i la Jota de Càlids. Donem un aplaudiment als xiquets.
Mare, arenilla, compares, la panza, mare, arenilla.